Obro el xat. Molt bon migdia, soc Jordi Atero alias l'AJ i tinc una notícia per donar-vos. El proper 18 d'abril, cau en dissabte, a partir de les 7 de la tarda tindrà lloc la presentació del nou llibre del meu col·lega Jordi Flores alias Dr. Flow. Obro el xat és una compilació de les millors entrevistes que Jordi Flores ha realitzat per a la contraportada del diari newt.cat. En elles hi han participat o s'han deixat entrevistar i pintar-se la cara de blanc i negre a artistes com per exemple Quico Misto o l'actriu Rosa Voladeras o fins i tot altres periodistes com Elisabet Carnicer. Recordeu, 18 d'abril a partir de les 7 de la tarda, presentació de Obro el xat. Estigueu atents a les xarxes socials Facebook i Twitter perquè tant un servidor com d'altres implicats en el procés us avançarem d'aquí a poc l'adreça exacta d'aquest esdeveniment. Tanco el xat.